com podem crear un examen, en aquest cas de preguntes obertes, amb l'eina d'exàmens de Google. Doncs ho fem a través del formulari i el que farem és el nostre compte sempre de G-Cloud, accedirem, nou, i un formulari. El creem en la nostra carpeta, li donem el títol i ara les preguntes que farem seran per a completar-les directament en el formulari. Per tant, seleccionarem ací afegir una pregunta i el que farem és seleccionar el tipus. I en tipus de pregunta seleccionarem paràgraf. En aquest cas, l'alumne podrà contestar una pregunta llarga. I una volta ja tenim l'enunciat, podem accedir ací i en la validació de respostes podem posar el mínim de caràcters que acceptem o fins i tot el màxim. Eliminem aquesta pregunta per defecte que hi ha, que venia a l'inici del formulari, i ens quedaria això, pregunta 1, i este és el nostre examen. Explica les causes econòmiques i l'alumne contestaria sí.